Comencem. A partir d'ara caldrà recordar-se del nom de l'àrea residencial estratègica ARE, perquè se'n sentirà parlar i molt al nostre municipi. És el nom que té el projecte d'urbanització del Pla de les Parets, que se situarà al barri del Poble Sec. A grans trets consisteix a la construcció del voltant de 910 habitatges, la meitat dels quals seran de protecció oficial. Per explicar bé aquest projecte, l'Ajuntament va organitzar dijous una presentació pública al Centre Cultural. D'aquí a pocs anys, aquesta zona podria convertir-se en la nova zona residencial de Cardedeu. El Pla de les Parets és el lloc on es preveu que es desenvolupi l'àrea residencial estratègica, l'ARE, un projecte d'urbanització que promou el Departament de Política Territorial de la Generalitat. Unes àrees que són un instrument per obtenir sòl de forma immediata. La zona de 171.500 metres quadrats està situada a l'est del Torrent Llibre, al barri del Poble Sec, i al sud de la Via del Tren, una zona que ja està prevista com a urbanitzable al nou punt. La característica principal del projecte és l'habitatge de protecció oficial que genera, més de 450. A la zona no només hi haurà habitatges, també es preveuen equipaments com la sisena escola o diversos serveis necessaris pels nous residents. Davant d'aquest nou projecte, però, ja han sortit algunes veus crítiques, com la CUP, que considera que el projecte no aporta cap benefici al poble. Segons la candidatura d'Unitat Popular, l'habitatge no es fa segons la demanda natural, sinó tot de cop, i també recorden que a Cardedeu hi ha més de 500 habitatges buits. De moment, però, cal esperar perquè de tots els àrees presentats a Catalunya, en gairebé 100, només se n'executaran un nombre concret. El Departament de Política Territorial i Obres Públiques haurà de decidir quins d'aquests projectes residencials són els més idonis per tirar endavant, aquells que tinguin un ampli recolzament del poble i, sobretot, ara en temps de crisi, els àrees més econòmics.